Avui parlem amb la Gemma Lienas. A banda de política i activista catalana, és una de les escriptores més sonants en perspectiva de gènere del panorama internacional. Bona tarda, Gemma, com estàs? Hola, bona tarda. Estic encantat de poder fer-te aquesta entrevista. M'agrada molt com abordes el tema del feminisme i la perspectiva de gènere en tota la teva obra literària. Doncs jo estic encantada de poder estar aquí amb tu fent aquesta entrevista, o sigui, tots dos contents. Sí, la veritat és que sí. Fins a quin punt és interessant educar en perspectiva de gènere? Bueno, i és que no considero que hi hagi una altra manera d'educar, perquè, clar, vivim en una societat patriarcal i tot el que té a veure amb el patriarcat es considera el que és normal. Fixa't que els meus llibres diuen que tenen perspectiva de gènere, que és veritat, però destaquen de molts altres perquè els altres tenen perspectiva patriarcal, però ningú diu aquests altres tenen perspectiva patriarcal perquè és la norma, és el normal, i aleshores sembla que això meu sigui extraordinari, sigui fora del corrent. I el normal seria educar amb perspectiva, amb una perspectiva feminista. Exacte. Per educar amb igualtat. Vull dir, jo, per mi la igualtat és fonamental. He lluitat tota la meva vida per això i, per tant, els meus llibres reflecteixen la meva mirada. Fa un temps, quan vaig treure la meva última novel·la d'adults, que és El fil invisible, sí, un periodista em deia: i et costa molt trobar temes per parlar-ne des del feminisme? I vaig dir: no, és que no és una qüestió de trobar temes, és una qüestió que jo puc abordar quasi qualsevol tema, l'únic que passa és que depèn de l'òptica, el tema és d'una manera o d'una altra. Per exemple, Gabriel García Márquez escriu Història de mis putes tristes i ho escriu des del punt de vista del senyor de 80 anys que vol celebrar els seus 80 anys violant a una nena que és verge. Sí. Clar, ell ho explica des de l'home que vol fer això i ho explica encantat de la vida. Jo aquest tema el podria tractar, i tant que sí, però jo em posaria a la pell de la nena que serà violada per un home de 80 anys. Per tant, clar, per tant, no hi ha temes que deixis de banda. Hi ha una mirada sobre els temes. I per mi la igualtat és fonamental. I per tant, la mirada meva, feminista, m'acompanya amb els llibres. Això és molt interessant perquè, a més, aquesta visió que m'estàs comentant t'ha portat a rebre nombrosos premis i medalles a nivell de renom. Per exemple, m'agradaria destacar la medalla del treball de Francesc Macià, que et van donar l'any 2010. Per mi és molt interessant, però no sé tu què en penses d'això. A mi va ser un premi que em va fer molta il·lusió, perquè me'l donaven per la meva obra literària i sí, per la meva visió feminista. I per tant, a mi em va fer molta il·lusió rebre aquest premi, perquè altres premis que he rebut han estat premis literaris, però aquest concretament, de fet n'he rebut tres per la qüestió feminista, i un va ser aquest, la medalla de Francesc Macià al treball, i per tant aquest premi per mi va ser molt, molt, molt important. Sí. Però a més, hem de destacar que la teva obra és traduïda a 9 idiomes. Sí, em sembla que més en aquests moments, perquè és que últimament m'han comprat dos llibres per traduir, em sembla que a l'albanès, no, segur, a l'albanès, i em sembla que al polonès, però no n'estic segura, l'últim, no me'n recordo l'últim, si és així com t'ho dic, però sí, han estat bastant traduïts, sí. M'agradaria destacar que, parlant dels teus inicis, a un periodista li vas comentar que la idea d'escriure va sortir del bany. Ens ho podries explicar, això? Sí, a veure, de fet la idea d'escriure surt de que a mi m'encantava llegir. Sempre m'ha encantat. Després us ensenyaré la meva biblioteca, tinc 12.000 volums. M'agradava tant llegir que sovint em tancava al bany, al lavabo, per llegir, perquè a casa doncs eren de l'opinió que abans l'és l'obligació que la devoció. I aleshores, que era molt d'aquella època, i aleshores jo primer havia de fer moltes coses abans de tenir temps de llegir. I per mi era prioritari llegir. I aleshores em tancava al lavabo per llegir, llegir, llegir. I un dia, al lavabo, jo crec que devia tenir 9 o 10 anys, me'n recordo perfectament quin lavabo era, vaig decidir que jo de gran seria escriptora, perquè quan llegia em deixava captar tant pels personatges, vivia tan intensament la història, que de gran volia veure si era capaç de treure l'altra gent i enganxar-la amb les meves històries. I aquí és on vaig decidir que seria escriptora, sí.
M'agradaria saber també com és el teu procés creatiu a l'hora d'escriure. Te l'explico així breument, però sí, ja el meu procés creatiu és, de sobte hi ha alguna idea que se m'instal·la en el cervell i que es converteix com en una mena de punt de llum que de tant en tant s'encén i em diu, soc aquí. Quan això em passa amb alguna idea, perquè d'idees te'n passen moltes pel cap, sí. Perquè de fet el procés de creació és el mateix que el que té tothom, és a dir, el que passa que les idees cadascú les fa servir per una cosa. Jo les faig servir per escriure novel·les i una altra les farà servir per muntar una festa per algú, o per fer un regal, o per fer una activitat amb els seus alumnes. Les idees les tenim tots i totes. Quan una idea se m'instal·la al cap i de tant en tant em diu soc aquí, soc aquí, ja sé que allò és una història, pot ser una història. Què faig jo? Deixo que aquesta idea vagi donant voltes pel meu cap. El nostre cervell té una part conscient, que és la que fem servir ara, per exemple, tu i jo sabem que estem parlant, sí. Però hi ha una part inconscient que fa moltes altres coses i que nosaltres no controlem en aquests moments. Bé, doncs, aquesta part inconscient, per exemple, quan m'estic dutxant o quan estic rentant plats, és a dir, quan estic fent alguna activitat que no requereix una atenció molt, molt important, m'adono que la meva part inconscient ha anat treballant sobre la història, segur que això us ha portat. Yeah. És normal, ens passa a tots, eh? I aleshores apareix alguna connexió amb aquesta primera idea que tenia. I així van apareixent algunes connexions. Quan aquest primer punt de llum que tinc té 4 o 5 connexions, ja començo a veure alguna cosa de la història. I aleshores sí que ja em poso a treballar. Jo tinc unes llibretes molt grans, que són les meves llibretes d'arguments. I aquí preparo la història. Què vol dir que la preparo? Doncs a veure, el primer de tot és que penso quin tipus de documentació necessitaré per la història. Jo penso quins llibres necessitaré. Per exemple, El rastre brillant del cargol és una novel·la d'aquestes que se'n diuen ara crossover, que és per joves però que la pot llegir una persona adulta sense que li caigui de les mans. La idea inicial era un noi de 16 anys, 16-17, que tenia Asperger. I aleshores, què em cal? Bé, vaig veure alguna cosa més i aleshores començo a treballar per la novel·la. Què em cal per documentar-me sobre aquest tema? Doncs em va caldre parlar amb gent, que amb psicòlegs, amb psicòlogues que tractessin aquest tema, llegir llibres sobre el tema. Però em va caldre també anar a passar uns dies amb un grup de nanos que tenien Asperger i que es trobaven els caps de setmana. I aleshores això em va permetre estar amb ells i bueno, parlar amb ells. I també vaig llegir llibres, no sobre els Asperger, sinó escrits per algú que tenia Asperger, perquè això em permetia posar-me a la pell d'una persona amb Asperger. Què més? També trobes al teu voltant coses que et serveixen per la història. I quan estava rumiant amb aquesta història vaig veure una notícia del diari que parlava d'un pederasta que l'havien enganxat, era un pederasta que assetjava noies a través de les xarxes. I vaig pensar, ja està, hi haurà un pederasta. I aleshores què vaig fer? Vaig contactar amb la policia, que els Mossos tenen una unitat especial de delictes d'aquest tipus, a Sabadell. I vaig passar tot un dia amb els Mossos a Sabadell, que em van estar explicant com actuen els pederastes a través de les xarxes, on entren, com ho fan, com capturen, com tal, etc. Però aleshores me'n vaig adonar que necessitava també documentació sobre com ho fan. Ja sabia que feien els pederastes, però ara necessitava saber com ho feien des del punt de vista informàtic. Aleshores un dia em vaig reunir amb un informàtic, etc. Veieu com vas buscant documentació. Però a part de la documentació, bueno, la documentació és veritat que també et proporciona noves idees. A part d'això, jo quan tinc tot això ja al cap, vaig preparant la novel·la, que vol dir que preparo 4 elements. Un és els personatges i faig, en les meves llibretes d'arguments, faig una pàgina per cada, o dues pàgines per cada personatge i li faig una fitxa molt completa. En aquesta fitxa hi poso una fotografia. Bé, un parèntesi, jo això ho faig així ara, però jo vaig començar a escriure fa 35 anys i en aquell moment no escrivia així, és a dir, ara el que us explico jo és tot l'aprenentatge que he fet i com és ara el meu mètode, exacte. Però
fa anys no escrivia així, ho he anat aprenent. Això de la fotografia m'ho va explicar una vegada un escriptor amic, que ja és mort, i és una cosa que m'ha anat sempre molt bé des de que ho faig. Clar, els personatges són inventats, per tant, tu no tens una fotografia del personatge, però sí que saps com és. I aleshores, a través d'internet, jo busco fotografies del personatge, és a dir, del personatge que tinc al cap. Quan la trobo, la imprimeixo i me la poso a la fitxa. I aleshores, quan tinc el personatge en fotografia, el veig molt més, moure's, etc. I la fitxa que faig, el primer de tot és que poso el nom i l'edat, això és el primer. Però després faig tres parts en aquesta fitxa. Una és la part física, l'altra, que per mi és la part més important, que és la part psicològica. Les meves novel·les es basen molt en la psicologia dels personatges. O sigui, així com hi ha novel·les d'acció, que el més important és el que passa, el que passa, el que passa, en les meves novel·les és important el que passa, però també com ho viuen els personatges i com les seves reaccions van fent evolucionar la història. Per tant, he de pensar molt bé com és el personatge i he de pensar com és la seva psicologia i com és el personatge quan està estressat o al revés, quan està molt bé. I després, la tercera part de la fitxa és quin és l'entorn del personatge, on viu, amb qui viu, doncs si és un adult o una adulta, si viu en parella, si tenen o no tenen fills, si tenen mascotes, a què es dediquen... Tot això forma part d'aquesta tercera part de la fitxa. Però clar, mentre tu vas creant els personatges, va creixent la història. Jo t'ho explico així d'ordenat, però no és així d'ordenat. Sí, sí. Perquè mentre estic fent un personatge me n'adono d'alguna cosa que té a veure amb el lloc on passarà. Quan dic el lloc on passarà vull dir que normalment les meves novel·les passen en una gran ciutat, que podria ser qualsevol gran ciutat, però que és Barcelona, i després passen en petits microcosmos, per exemple, doncs un pis, un institut, un hospital, i aleshores jo el que faig és tenir molt clar com és aquest lloc. O sigui, el dibuixo, normalment dibuixo el plano per saber per on es mouen els personatges. També faig la línia del temps, que la línia del temps vol dir que decideixo quant de temps de la vida dels meus personatges agafarà aquesta història. Per exemple, una novel·la que ara acabo de treure que es diu Mai de la vida et deixaria de tirada. Mai de la vida et deixaria tirada agafa un curs escolar. Bueno, doncs jo en aquesta novel·la li faig una línia i dic a aquesta línia aquí començarà i aquí acabarà. I d'aquesta línia vaig penjant els fets principals per tenir-los situats i també, si em cal, situar-ne algun fora del temps, perquè de vegades hi ha coses que han passat en el temps que tu agafes dels teus personatges però que venen d'un esdeveniment que va passar en el passat. I a la línia del temps, una de les coses que poso primer és el final de la novel·la. I no sé per què, quan tinc una novel·la al cap, la primera cosa que veig és el final. De vegades no sé res de la novel·la, res de res, però sé com acaba. I moltes vegades al final l'escric abans de fer res de la novel·la. I aleshores, quan tinc el final, ja sé que l'escriuré aquesta novel·la i que l'acabaré. Per mi el final és com el port on he d'arribar. I aleshores he d'anar guiant el vaixell fins a aquell port. Per tant, treballo personatges, lloc, temps i treballo també els esdeveniments. És a dir, clar, una mica és veritat que al final m'orienta, però jo he de trobar una corba narrativa. He de fer que hi hagi algun esdeveniment que faci que els personatges entri en el nus del conflicte. Clar, el nus del conflicte vol dir que el personatge té algun objectiu, però que per arribar a aquest objectiu necessita resoldre una sèrie d'inconvenients que se li presenten, perquè és clar, això és el que fa la història. I al final, quan estàs en el màxim de tensió, passa alguna cosa que tira la història cap al desenllaç. Bé, doncs per mi tenir aquest final és molt important, perquè aleshores em permet pensar esdeveniments que passin entremig. Aquests esdeveniments els puc pensar jo fent-me preguntes. Per què aquest? O per què fa això? O quan va dir? Però també a la vegada que construeixo els personatges se'm van acudint històries. I també és veritat que utilitzo molt a la gent del meu voltant, per exemple, el meu home, i li explico la història quan encara la història no és una història.
I això m'obliga a explicar la història de manera intel·ligible. I a l'explicar-la de manera intel·ligible, que tu encara no te l'has explicada a tu mateixa, fa que vagis lligant moltes coses que no sabies que ja tenies lligada. Però a més, és veritat que l'altra persona, clar, com que sent una història, que encara no és una història, sinó que està esfilagarsada, et fa preguntes. Però perdona, perdona, i això que dius? I què, com lliga amb allò altre? I això també ho ajuda a anar construint aquests esdeveniments. I després l'altra cosa que ajuda també és la documentació, perquè quan parles amb la policia i t'explica com actuen els pederastes, se t'acut una escena. O quan parles amb un noi que té Asperger, se t'acut una altra. I per tant, tot això va configurant els esdeveniments. I arriba un moment en què tot això ho tens treballat i aleshores escrius l'argument. I encara queda com explicaràs aquesta història, perquè tu tens una història però la pots explicar de moltes maneres diferents. Per exemple, la pots explicar des d'un sol punt de vista. Per exemple, els meus llibres de la Carlota és la protagonista i ella, des de la primera persona, explica jo vaig fer això, jo vaig fer allò, però de vegades hi ha històries que s'expliquen des de fora de la història. Per exemple, Dos cavalls és una història, és una novel·la que està explicada des de fora dels personatges. En Víctor i en Manuel van fer això, van fer allò. I en canvi, hi ha històries que les pots explicar des de diferents punts de vista. Per exemple, la novel·la que acabo de treure, Mai de la vida et deixaria tirada, són tres punts de vista. El punt de vista de l'Èric, el punt de vista de la Martina i el punt de vista de la Inés. Perdó, Èric, Maria, Inés. I cada punt de vista té una veu narrativa pròpia. I tu te n'adones com el personatge va evolucionant perquè la seva veu també va evolucionant. O, per exemple, en el cas del Rastre Brillant del Cargol, hi ha també tres veus narratives. Una veu narrativa és la del Sam, que és el protagonista, que parla en primera persona. Per què en primera persona? Perquè la primera persona fa que el lector i la lectora es posin molt a prop del personatge i sentin igual que el personatge. I jo vull que la gent senti el que viu el Sam, amb la seva peculiar característica que fa moltes vegades que pateixi bullying. Després vull la Maria, per exemple, la Martina, per exemple, té una veu narrativa una mica més llunyana, però no és una veu, una tercera persona que també ens permet entrar dins de la Martina, perquè vull que el lector no quedi lluny tampoc. En canvi, el pederasta, que també parla, el pederasta té una veu narrativa molt objectiva, una veu que no explica mai què sent ni què pensa, sinó només què fa. És molt freda, perquè precisament el que pretén és crear una distància entre ell i el lector o la lectora. Per tant, això és una cosa que s'ha de pensar també. O, per exemple, has de pensar el to que li donaràs. Bueno, jo el to sempre és el mateix en les meves novel·les. Pot ser un to més o menys seriós, però no és mai dramàtic. I sempre, sempre, sempre hi ha algun personatge amb humor que fa de contrapès en la tensió narrativa. Has de pensar també l'ordre en què explicaràs els esdeveniments. Tot això, abans de començar a escriure, s'ha de pensar. I després encara em queda l'argument, dividir-lo en capítols i veure bueno, doncs com l'organitzo. I a partir d'aquí ja puc començar a escriure. O sigui, muntar la idea és tot un món. Sí. Per mi, muntar tota la novel·la és un terç del temps, escriure-la és un altre terç i corregir-la és un altre terç. O sigui, ja sé que la pregunta que et faré ara és molt general i no té res a veure, però quant de temps triguem a fer una novel·la? Escull la novel·la que vulguis? Ah, és que saps què passa? Depèn molt. Mira, per exemple, El fil invisible, aquesta novel·la per adults que us deia, vaig trigar 5 anys en documentar-me. El que passa que durant aquells 5 anys vaig estar escrivint altres coses. I després, per escriure-la, vaig estar un any. Però clar, havia estat molt temps per documentar-me. Després, per exemple, la novel·la que ara acabo d'acabar, que no us puc dir com es diu perquè encara no té el títol segur. Però bueno, ara que estava a l'estudi, estava acabant de corregir la traducció perquè les traduccions me les faig jo mateixes. I per donar-li a la meva agent literària el català i el castellà. Doncs aquesta novel·la he trigat menys a documentar-me, potser un any, i un any i una mica més a escriure-la. Però depèn, per exemple, Anoche soñé contigo, que és una novel·la que vaig escriure en castellà, vaig estar 3 anys escrivint-la.
Sí que depèn molt, depèn de les històries. Déu-n'hi-do, eh? Bé, m'agradaria parlar ara, com a activista política, fins a quin punt la literatura és activisme. Jo crec que la literatura és una forma de fer entrar els altres en el món. I per mi, si tu els fas veure la teva visió del món, és una forma d'activisme. Per mi ho és. Hi ha gent que diu, per exemple, que la novel·la negra és una forma d'entendre molts problemes socials. I per mi, escriure és una forma de transmetre idees. A veure, jo la primera cosa que vull quan escric una novel·la, tant sigui per joves com per adults com per criatures, és enganxar el lector. És a dir, que el lector es trobi atrapat. Que és això que jo sentia com molt, molt important quan era petita i per tant és el que voldria. Sí. Que els meus lectors i lectores quedessin atrapats. Però a més hi ha una altra cosa que voldria, que és la mateixa que busco jo com a lectora. Que és que quan acabis el llibre, aquell llibre t'hagi portat alguna cosa i t'hagi obert un nou horitzó, t'hagi eixamplat el cervell. I per tant, en aquesta mesura, jo sí que crec que les novel·les poden ser una forma d'activisme. Per exemple, jo la novel·la que ara he escrit, no us explicaré per què, però per mi vol ser una novel·la que ensenyi. És una novel·la crossover, és a dir, que és una novel·la per joves, però també la pot llegir gent adulta sense que digui, uf, quin rotllo, això és per gent molt jove. No, la pot llegir gent adulta, però jo l'he escrita per joves. I en aquesta novel·la, la meva màxima, és a dir, el que vull és que s'ho passin bé i que tinguin moltes ganes de llegir-la, però també vull que entenguin que la malaltia mental és una malaltia com qualsevol altra. És a dir, estem molt acostumats a veure quan una persona que té una malaltia de ronyons, una malaltia de fetge, una malaltia del cor, ens sap greu i l'ajudem. En canvi, quan algú té una malaltia mental, pateix l'estigma perquè la gent ho veu com una malaltia que no té a veure amb el cos, sinó que té a veure amb alguna cosa que està fora del nostre cos, la ment. No. La ment forma part del nostre cos, la ment està en el nostre cervell, i el nostre cervell és física i química, igual que els ronyons, igual que el fetge. I per tant, quan els neurotransmissors no funcionen bé, podem patir un trastorn mental. El problema és que les malalties mentals estan molt estigmatitzades. De fet, a l'edat mitjana, per exemple, es creia que la gent, per exemple, algú que tenia epilèpsia, es creien que tenia el dimoni dins i els exorcissaven. Per tant, després es va pensar que eren bojos. Ara no. Ara se sap que és un desequilibri en la dopamina, em sembla que és. Bé, el que vull dir amb això és que les malalties mentals no són diferents d'una malaltia cardíaca o una malaltia renal. I el que s'ha de fer és acompanyar la gent. Acompanyar la gent i no titllar els trastorns mentals d'una cosa diferent del que són altres malalties. És a dir, a mi, per exemple, una cosa que em posa molt malalta és quan potser hi ha hagut un acte agressiu i es diu potser que aquella persona estava patint una depressió. Escolta, la majoria d'actes violents són perpetrats per gent que no té cap malaltia ni cap trastorn mental. Per tant, normalment no diem aquesta persona no té trastorn mental. En canvi, quan és una persona, el mateix que passa amb els immigrants, no? Si hi ha un delicte comès per un immigrant, s'assenyala que és immigrant. Quan hi ha un delicte comès per una persona que té trastorn mental, s'assenyala. Bé, doncs jo estic en contra d'això. Estic en contra d'aquesta estigmatització, perquè moltes vegades la gent que té malalties mentals pateix més per l'estigma dels altres que per la pròpia malaltia. I aleshores jo el que voldria amb aquesta novel·la, que insisteixo, jo el que vull és que s'ho passin bé i que tinguin ganes de llegir-la. Però el que m'agradaria és que la gent jove, quan l'hagi llegida, pensi que si té algú al costat amb un trastorn mental, el que ha de fer és acompanyar i ajudar, no burlar-se'n ni fer-li la vida més difícil. Perquè, a més, qualsevol persona pot tenir, en qualsevol moment de la vida, un trastorn mental. Que no en tinguem ara no vol dir que un dia no el puguem patir. Per tant, ni que sigui per egoisme, hauríem de ser solidaris. Ni que sigui per egoisme, que hauria de ser una altra la raó, però bueno. Quins són els principals adjectius que defineixen les gemelines?
La Gemma Lien és com a persona? Sí. Entusiasta, molt disciplinada, impacient, de vegades, no sempre. Vull dir que puc estar treballant durant molt temps en una novel·la, amb molta paciència, però en canvi voldria les coses fetes molt ràpid. O sigui que de vegades tinc molta impaciència, de vegades puc tenir molta paciència. Què més? Molt amiga dels meus amics i molt de la meva gent, de la meva parella, dels meus fills, dels meus nets, les meves filles, les meves netes. Molt compromesa amb els meus ideals, molt batalladora, molt batalladora. L'emoció que controlo pitjor és la ira. Quan m'enfado, de vegades... És veritat que normalment sóc calmada, però de vegades m'enfado i... Sí. No sé què més. I molt interessant. No sé. Molt interessant. Això ho han de dir els altres. Això ja t'ho dic jo, sí. No sé. M'agradaria que poguessis donar un consell a una persona que s'està iniciant en l'àmbit de l'escriptura. Què li diries? Li diria que llegeixi moltíssim, perquè llegint els altres és com aprens a escriure, perquè jo he après a base de llegir, desfer les novel·les dels altres. Li diria també que aprengués molta llengua, perquè és important tenir recursos lingüístics, perquè si et falta la tècnica, per moltes idees que tinguis, la cosa no surt bé. Ja ho sabeu, si et dediques a la dansa, tu saps això, que és important, que tenir condicions i tenir idees no és suficient, has de tenir tècnica també. I després li diria també que visqués, perquè escriure novel·les és inventar històries, però has de tenir bagatge per poder reciclar coses que has vist, que t'han passat, i per tant és important viure. Però ja et dic, sobretot llegir i estudiar, això és molt important. I aprendre a ser molt disciplinat, eh? L'altre dia parlava amb una amiga que quan s'ha jubilat ha fet un curs d'escriptura i ha escrit una novel·la. I dic, i què n'escriuràs més? Diu, no ho sé, perquè requereix massa disciplina. És veritat, requereix molta disciplina. En el teu aprenentatge com a escriptor i com a persona, també, quins són els autors i les autores que realment t'han marcat? Ens ho podries destacar, això? Mai sé exactament quins són els autors i autores que m'han marcat. Sí que et puc dir quins m'han agradat, no? Per exemple, m'agrada molt la Margaret Atwood, molt. M'agrada molt la Carol Joyce Oates. M'agrada més la novel·la anglosaxona que la novel·la francesa, tot i que és veritat que jo vinc de família francesa i que he viscut a França i que tot el francès m'agrada molt. O sigui, jo tinc una part francesa molt important. Però la narrativa, m'agrada més la narrativa anglosaxona. M'agraden autores d'aquí, per exemple, espanyoles, m'agrada molt la Paloma Díaz Mas, m'encanta, m'agrada la Carme Riera, m'agrada la Liz Munro, m'agrada l'Àngeles Mastreta, bueno, m'agraden moltes autores, moltes. La veritat és que llegeixo més autores que autors, perquè hi connecto millor. És marca del feminisme. Totes les autores que t'he dit són feministes i, per tant, tenen una mirada que encaixa amb la meva i que m'agrada. Però després tenen una altra cosa, jo crec que és bastant comú en les dones, no tant per la ideologia que tinguem, per com hem estat socialitzades. Ara per ara encara ens socialitzen diferent, a dones i a homes. Per molta igualtat que volem, encara qui s'ocupa més de les criatures són les dones. Ja m'agradaria que hi hagués corresponsabilitat, perquè és el que hauria de ser. Encara a les nenes se'ls demana que no facin el burro, que siguin obedients. En els nens, en canvi, se'ls tolera molt més que facin l'animal, que siguin, fins i tot, a més de moguts, una mica agressius. Tot això configura una manera d'escriure. No només perquè les experiències que escrius són aquelles per les quals t'han sociabilitzat, sinó perquè, a més, en els homes, desgraciadament, sovint, que espero que això es vagi perdent, però de moment és així encara, sovint els obliguen a tancar les emocions totes a dins del cos, a no poder-les expressar. Emocions en tenim, homes i dones. Però clar, els nens, quan són petits, els diuen no ploris, que sembles una nena.
no facis això, que sembles una nena. I al final, els nois, l'emoció que poden expressar més lliurement és la ira. I en canvi, les noies se'ls hi permet plorar, se'ls hi permet expressar moltes emocions, excepte la ira. Per tant, normalment jo trobo que les dones, quan escriuen, són més capaces d'escriure tocant les emocions. I això té una explicació neurològica molt important, i és que al nostre cervell tenim unes neurones que se'n diuen neurones mirall, que les va descobrir un neurobiòleg que es deia Rizzolatti cap a la dècada dels 90. Aquestes neurones mirall, que les van poder estudiar, van poder veure-ho amb ressonància magnètica, es posen en marxa, s'activen quan fem alguna cosa. Per exemple, s'activen quan parlem, o quan badallem, o quan correm, però també s'activen quan veiem que un altre badalla, corre, parla... És a dir, que són unes neurones que se'n diuen mirall perquè es posen a la pell de l'altre i són com si estiguessin fent el que fa l'altre. Les neurones mirall són molt importants perquè són les que ens permeten l'empatia. Per exemple, quan estàs a la cuina i algú es talla, tu gairebé sents el dolor de l'altra persona. Doncs això és gràcies a les neurones mirall i està molt bé perquè això permeten l'empatia, permeten posar-se a la pell de l'altre. L'escriptura, si és molt freda, si no toca les emocions, activa menys les neurones mirall. Per tant, quan més juga amb les metàfores, per exemple, si jo dic la casa feia una olor amargant, les teves neurones mirall s'activen poc. Però si dic la casa feia olor de cafè, les teves neurones mirall s'activen molt més perquè saps què és l'olor de cafè. Aleshores, les dones tenen més facilitat, però no perquè les dones en tinguin més i els homes menys, sinó perquè han estat educades d'una manera diferent als homes. Per exemple, hi ha un home que això ho sap fer molt bé, que és l'Stefan Zweig. Stefan Zweig escriu tocant molt les emocions i aleshores és capaç de generar aquest moviment, aquesta activació de les neurones mirall. Però jo trobo que moltes vegades en els autors masculins els hi falta, però és per un dèficit educatiu, no per un dèficit orgànic del sexe masculí. I les autores feministes, no perquè siguin feministes, sinó perquè són dones i han estat socialitzades d'una determinada manera, tenen aquesta capacitat d'utilitzar determinades imatges, determinades metàfores que activen les teves neurones a mirall. Això per una banda. I a mi això de seguida m'atrapa. Però per altra banda, em posa molt nerviosa llegir una novel·la, per exemple, Història de mis putes tristes, com deia abans, jo no l'he llegida, perquè no vull llegir una història on un vell fastigós vol celebrar els 80 anys violant una nena. És que no vull llegir-la. És possible que em trobés amb una història que l'estigués llegint i de sobte tingués una cosa molt patriarcal que a mi em molestés. En canvi, aquestes dones tenen una mirada sobre la societat, sobre les coses, semblant a la que jo tinc i de seguida hi encaixo. Per tant, tinc més tendència a llegir-les, la qual no vol dir que no llegeixi també homes, però tinc més tendència a llegir-les amb elles. T'hi has trobat alguna persona que t'hagi dit que el que has explicat li ha passat a ella? Si la història que he explicat li ha passat... Sí, per exemple, Atrapada al mirall, que és una història que parla de violència psicològica dins de la parella, no de violència física, que la física és més fàcil de demostrar, perquè, clar, un ull negre, un ull de vellut, és molt fàcil de demostrar. En canvi, que una persona insidiosament et vagi fent sentir cada vegada més inferior, cada vegada més poca cosa, cada vegada més vulnerable, això és molt difícil de demostrar. I vaig escriure una novel·la sobre això que es diu Atrapada al mirall. Després de publicar-la, durant els 2, 3, 4 primers anys, vaig rebre missatges de dones que em deien que havien passat per situacions com aquesta. És més, alguna dona em va dir que havia reconegut la història que estava vivint gràcies a la història meva que havia llegit. Doncs això, a banda de ser molt important, és molt interessant també pel fet d'ajudar a moltíssima gent. Sí, esclar. Sí. Però això jo crec que... això et pot passar amb qualsevol novel·la. De vegades hi ha novel·les que potser no són novel·les extraordinàries i que a tu t'impacten molt. T'impacten perquè estàs en un moment vital que encaixes perfectament amb aquella novel·la. Jo trobo que això està molt bé. Jo trobo que això està molt bé. Jo tinc novel·les que per mi han estat importants perquè
m'han suggerit alguna cosa en el moment de llegir-les i que potser, si les hagués llegit 3 anys després o 3 anys abans, no m'haguessin causat el mateix impacte. Seria una altra cosa. A mi només em queda agrair-te el teu paper com a política, com a activista, com a escriptora, que defensa pel feminisme, per perspectives de gènere, i el teu paper com a escriptora és molt interessant. Així que moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'entrevista. Gràcies. De res.